Hola, avui et porto un verset del profeta Nahum, capítol 1, verset 7. El Senyor és bo, és un refugi en dies d'opressió. Guarda els qui es refugien en ell. Tots, alguna vegada a la vida, hem tingut por. Des de ben petits, aquesta sensació ens ve a visitar per donar-nos la seva carta de presentació i ja no apartar-se mai més de nosaltres, per la resta de la nostra vida. Sabies que la primera emoció negativa que va envair el jardí de l'Edèn va ser la por? Curiós, oi? Adam i Eva van tenir por i es van amagar. Diu la paraula de Déu que van tenir por perquè estaven nus i es van amagar. Gènesis 3:10. La por ens fa sentir nus, desproveïts de tot refugi, com si estiguéssim exposats davant un munt de mirades que, a més, es burlen de nosaltres. En les dificultats de la vida podem experimentar una llista innumerable d'emocions i potser no hi encaixem la por en cap d'elles, però hi és. Davant les dificultats apareix l'ansietat, i l'ansietat és un familiar molt proper de la por. Cada vegada la muntanya es va fent més gran, i no és casualitat que a la Bíblia hi trobem molts versets que ens adverteixin d'això. Recordo que de petit els meus pares solien avisar-me freqüentment dels resultats, de tot allò que em podia passar si continuava fent les coses que feia, i no s'equivocaven. Però jo, que vaig ser un nen entremaliat i un adolescent rebel, vaig experimentar tots i cadascun dels resultats que els meus pares m'havien advertit. Déu funciona de la mateixa manera amb nosaltres. La resposta de la desobediència d'un fill als seus pares depèn en gran mesura de com siguin aquests pares, però, en general, implica un cost. Quan desobeïm a Déu, el cost és molt més gran, ja que el resultat de la desobediència a Déu només comporta una vida immersa en la por contínua. A qui li agrada, doncs, viure en aquest estat? A nosaltres, sens dubte. Encara que sembli contradictori el que acabo de dir i fins i tot impossible, el fet que la Bíblia se'ns guiï cap al refugi no és casualitat. Amb gran facilitat em deslligo de la mà d'allò que em dóna refugi, com volent experimentar allò que Déu m'aparta, creient que estic totalment capacitat per viure una vida sense Déu, buscant entre allò finit una cosa que és infinita, i això mai no acaba de trobar-se. Déu és a prop de tots aquells que, havent tornat en el seu i romanen en el seu refugi, es mantenen fidels a ell. Després de desobeir els meus pares, solia trobar-me amb una frase que odiava. T'ho vaig dir. De totes les vegades que, estant sota el refugi de Déu, he fet el que he volgut i he tornat a ell brut, mai he trobat un, t'ho vaig dir. En aquest refugi hi ha la nostra llar, l'essència de tot allò que som. En Déu hi ha la nostra esperança, la nostra morada i la nostra essència eterna. En el seu refugi he trobat misericòrdia, amor, protecció, neteja i descans. I tot això sempre m'ha fet trobar-me amb Jesús, el que t'espera amb els braços oberts i que anhela que estiguis entre els seus braços, el que cada dia està esperant a la porta per si algú el busca, obrir-la i convidar-lo a fer de Jesús la seva morada. Mateu 7:7-8. El que comparteix amb tu tot el pes de les teves dificultats i et renova les forces. Aquell que, en mirar-se les mans, té totes les marques del sacrifici més gran que hagi fet mai un home, morir per tu i per mi a la creu, perquè desitja el nostre refugi, ser el nostre refugi. I tu? Estàs preparat per trucar a la seva porta? Confia, Déu és a prop teu. Que tinguis un molt bon dia.